En francès es diu poirot. I per vostè, tria alguna cosa? Per emportar-me a la casa està prohibit. Si et troben, tens problemes. Però el cap és amable. Si ho demanem, de tant en tant, ens donen alguna cosa. Com la patata d'ahir. Encara me'n vaig emportar més, sí. Una mica sí que tria, oi? Sí, mita-les, les patates. Finalment, la Véronique va perdre la feina. Li costava seguir les instruccions del seu cap del Banc d'Aliments de París. Les seves diferències d'opinió entre el que encara és bo i el que s'ha de llançar eren massa grans. La Véronique viu amb dues criatures, el seu company i un cosí, en un pis de 2 habitacions. En aquesta casa no es llença res. Tot es recicla d'alguna manera. Les llars particulars són responsables d'una tercera part del menjar que es llença. Felicitas Schneider en va fer un estudi. A Àustria, cada any, en una casa es llencen de mitjana uns 100 quilos de menjar comestible. Pel que sabem, als Estats Units, la Gran Bretanya i el Japó, les quantitats són similars. Calculem que entre un 6 i un 12% del material de rebuig d'una casa és menjar. N'hi ha que encara està empaquetat i n'hi ha de consumit només parcialment. Això hi hem d'afegir entre un 3 i un 6% de restes de menjar. A moltes cases es llencen coses abans que es facin malbé, perquè ja no les necessiten. I si ho necessiten, senzillament ho tornen a comprar. Són les respostes que ens donen sovint a les enquestes. Sembla que la gent no és conscient dels diners que malgasta. A Àustria es llencen fins a 400 euros per llar i any. Prou per fer uns quants dies més de vacances. Però la majoria de la gent no n'és conscient. Si projectem aquesta quantitat a la Unió Europea, només a les llars es llencen cada any aliments per un valor de 100.000 milions d'euros. Això equival a la facturació anual de Nestlé, l'empresa alimentària més gran del món. Avui dia no comprem el que realment necessitem. Comprem coses que podem necessitar en algun moment. Ens avituallem amb tot d'opcions atractives. Intentem estar preparats per qualsevol situació, per qualsevol humor. Per això sempre comprem massa. I un cop rere un altre, arribem a un punt que ens adonem que aquesta abundància d'opcions és massa àmplia per les nostres vides limitades i tornem a llançar coses. Una jove artista coreana que viu als Països Baixos ha ideat una solució original. En primer lloc, m'agrada menjar. I tinc cura dels aliments. I a més, generalment no m'agrada llançar les coses. La idea que proposo és un espai on es poden guardar les verdures sense nevera, amb l'ajut dels coneixements orals tradicionals. Per exemple, dels pagesos i dels avis, de com s'ho feien quan no tenien neveres. Ho vaig investigar. Vaig entrevistar diverses persones i vaig visitar les seves cuines. Després d'haver vist aquests coneixements i d'haver investigat amb llibres i amb experts, m'ho puc creure? O només és un mite que té la gent? Cada verdura es congela a una temperatura determinada. Són els anomenats danys de refrigeració.
Per exemple, una albergínia es congela a menys de 8 graus i un cogombre a menys de 7. Però la nevera està entre 0 i 4, més o menys. O sigui que fa massa fred. La quantitat d'aigua d'aquest recipient és la que s'evapora al llarg d'un dia. Aquest estri ens convida a regar les verdures igual que fem amb les flors. Així. Quan conservem pastanagues i porros a casa, els solem posar horitzontals. Però així tendeixen a perdre més energia perquè volen tornar a l'estat en què han crescut, a l'estat vertical. Per això, els mantinc verticals dins de sorra, que alhora conserva la humitat. Aquí tenim pomes. I a sota, patates. Les pomes tenen molt etilè. Aquest gas normalment fa que altres productes madurin molt de pressa. Però amb les patates, per exemple, fa el contrari. Així doncs, si les posem juntes, el gas etilè alenteix el desenvolupament de les patates i així es conserven més temps. Amb aquest disseny, amb aquest projecte, també intento situar-nos el menjar al davant dels ulls. En lloc d'amagar el menjar a la nevera, sense entendre què hi ha dins, vull mostrar-lo perquè puguem saber què tenim. Com és cada cosa, per entendre-ho. Es pot anar a comprar tenint-ho en compte. I crec que això pot ajudar molt. D'aliments elaborats com ara el pa se'n llencen molts. Tots els forners són conscients del problema, però molt pocs estan disposats a parlar-ne. Als anys 70 hi devia haver uns 10 tipus de pa i 5 tipus de panets. Ara és completament diferent. A la nostra gamma de productes hi tenim uns 60 tipus de pa i 30 tipus de panets. I cada dia en fem pràcticament de tots. Cal programar tota aquesta varietat perquè els consumidors ho esperen. I així és difícil poder fer càlculs. Hi ha forns amb un 20% d'excedent. Ho anomenem índex d'inutilitat. I a mi em sembla que és massa alt. Estem llançant un valor que no consisteix només en mercaderia, sinó també en mà d'obra emprada. Això fa mal. I fa mal al negoci, també. És massa. El consumidor espera trobar els prestatges plens de pa fins a una certa hora. Hi ha molts forns. I les nostres venedores senten més crítiques si la mercaderia que la gent vol s'ha acabat. Els clients no sempre són flexibles. En lloc d'acceptar una alternativa, se'n van a un altre forn. Un cop vam tenir un forn al costat de la caixa enregistradora d'un supermercat. Pels gerents era molt important que la secció de pa estigués plena fins al vespre. Al contracte hi havia una clàusula que deia secció de pa plena fins a 6:45 del vespre. Fins i tot vaig rebre cartes amb fotos que demostraven que a la secció de pa hi havia buits en una certa hora. Van amenaçar de rescindir el contracte. Per ser competitius, els forns sempre produeixen entre un 10 i un 20% més del que compren els clients.
A la Unió Europea es llencen 3 milions de tones de pa cada any que serien suficients per abastir tot l'estat espanyol. Què se'n pot fer del pa vell a banda de menjar per a animals? El forner Roland Schuren ha desenvolupat una alternativa poc habitual. El pa té gairebé el mateix poder calorífic que la fusta. La barreja que en fem amb pèl·lets de fusta crema d'una manera excel·lent i obtenim les temperatures que necessitem pels forns. Hi ha forns que llencen el doble que nosaltres. És clar que aquí hi ha un gran potencial pel que fa a l'energia. Si tots els forns d'Alemanya s'escalfessin així, podríem tancar una planta nuclear. Aquí tenim una muntanya de restes de patates fregides i pollastre. Aquí, restes de carn, pells, restes d'estofat. Aquí sempre energia provinent de deixalles alimentàries. A les plantes de biogàs hi arriben les restes dels restaurants i també menjar que ve directament de productors alimentaris i de supermercats. Les substàncies que trobem interessants són les que tenen un cert contingut d'alcohol o de sucre, com la Coca-Cola i la sidra. Als bacteris els agrada. I quan els bacteris estan contents, l'operador de la planta també ho està. Hem d'escalfar el material a 70 graus centígrads durant una hora per matar els gèrmens. Llavors es passa a aquest contenidor enorme on hi ha els nostres bacteris, que es mengen les exquisideses orgàniques i produeixen gas. Emmagatzemem el gas en dipòsits provisionals i llavors el fem servir aquí per generar electricitat i calefacció. El problema d'una planta de biogàs és que cal alimentar-la. Quan s'instal·la una planta de biogàs, cal que rebi productes contínuament, però així evitem el problema real. Quan venem més del que és necessari aquí, d'alguna manera es desforesta un bosc a l'altra punta del món per crear més terres per produir més. Els nostres hàbits de consum tenen repercussions en algun punt del món. L'investigador especialitzat en productes de rebuig, Timothy Jones, ha estudiat les causes i els efectes del rebuig alimentari, especialment en relació amb el clima, agafant com a exemple les cadenes de menjar ràpid americanes. En aquella bossa hi ha molt pollastre. És pollastre que va quedar ahir a la nit, que van preparar segurament pels clients que poguessin venir a última hora. Però si no es consumeix tot, l'endemà ho llencen. A les botigues a l'abast s'intenta que la gent hi trobi menjar en tot moment, perquè igual que en una hamburgueseria, no els pot passar que hi vagi algú i només hi trobi bastonets de pollastre. A la gent això no li agrada, i com que no volen que els clients s'enfadin, el que pensen és haig d'omplir els compartiments de congelats i refrigerats perquè he tingut clients insatisfets i no vull que em torni a passar. Però ho acaben llançant. Sovint trobem contenidors de 20 quilos d'hamburgueses, de pollastre, de qualsevol cosa, encara congelat dins del contenidor, a les escombraries, perquè s'han fet comandes massa grans. Això té conseqüències greus sobre el clima del món. Una altra cosa molt important, sobretot pel medi ambient, és el que crea. El metà que va a l'atmosfera és un gas que redueix l'ozó i el 15% de metà prové dels abocadors d'escombraries. I el més important és que el que provoca això als abocadors durant 8 o 10 anys és en bona part menjar que es descompon i crea una gran quantitat de metà.
Però aquest menjar rebutjat comença a ser responsable de l'escalfament global fins i tot abans de dipositar-lo a l'abocador, perquè, per produir aliments, es consumeixen quantitats ingents d'energia i es tallen boscos verges. I això contribueix encara més a l'escalfament del planeta. En conjunt, l'agricultura produeix una tercera part de tots els gasos amb efecte d'hivernacle del món. Estalviant una mica més, faríem una gran contribució a la lluita contra el canvi climàtic. Reduir a la meitat el menjar que llancem tindria el mateix impacte sobre l'emissió de gasos amb efecte d'hivernacle que si retiréssim la meitat de cotxes de la carretera. Els impactes del nostre estil de vida malgastador arriben fins a Àfrica. Som al Camerun. Aquí hi conreen plàtans per a Europa. Cada cop hi ha més exigències pel que fa a la qualitat de la fruita, a la llargada. Fins i tot ens diuen quina quantitat de plàtans hem de posar a cada